Després, com es produeix una fuita radioactiva i com es distribueix la radioactivitat. En aquest cas, l'últim mapa de la radioactivitat ambiental i la depositada a Fukushima. Tot està expressat en milisieverts, està unificat sempre que s'ha pogut en milisieverts. Aquest és un resum de què va passar a Txernòbil. Es tracta d'explicar-ho, tothom ha sentit parlar molt bé de Txernòbil, però per punts, 1, 2, 3, 4 punts, com es va disseminar el núvol radioactiu, com es va estendre, les víctimes, quins reactors nuclears hi havia, els sarcòfags i les dades més bàsiques de la catàstrofe. És a dir, que a través d'un PDF un professor pot imprimir aquestes pàgines per dirigir una discussió sobre la catàstrofe de Txernòbil. En Jordi Vigues ens està ensenyant, en exclusiva gairebé per Ecodiari, el projecte del llibre Avui actius, demà radioactius, que és un projecte que es fa a través del cofinançament popular, diguem-ne, a través de Berkami. Ja n'hem parlat, Ecodiari, d'això. I ara ens està ensenyant una mica com serà el llibre, la meitat dels fulls del qual seran infografies, com les que estem veient, d'una gran potència gràfica i amb el màxim de detall i d'explicació. La nostra obsessió era explicar visualment coses que són molt complexes, però explicar-les d'una manera senzilla, comprensible per qualsevol persona que es vulgui tenir criteris al respecte. Per exemple, aquesta és la pàgina de les tecnologies de diferents reactors, però estan els d'aigua a pressió, els d'aigua a ebullició, que són el 80-90% del conjunt dels reactors, i els nous reactors EPR, els de grafit gas, el tipus Txernòbil, per entendre'ns, i tot visualment en una única imatge poder construir l'explicació més general dels reactors. En aquest cas, per exemple, són els reactors que hi ha al món. Normalment la gent pensa en els 440 reactors nuclears, això s'adaptarà a xifres del 20 de setembre, abans de portar-lo a imprimir, per tant, hi ha 437 reactors nuclears, però n'hi ha 250 reactors més experimentals, hi ha 123 submarins nuclears, hi ha 11 portaavions de propulsió nuclear i desenes de satèl·lits nuclears. D'aquesta manera, visualment, podem veure la potència nuclear de les 4 primers estats, els Estats Units, l'estat francès, Japó i Rússia, que són quasi el 70% de la potència nuclear mundial. Hi ha centrals nuclears a 31 estats, si incorporem Iran, que és el que aquest mes s'ha incorporat en el món nuclear, en el club nuclear, i n'hi ha 64 en construcció. Aquestes dades són de l'Agència Internacional de l'Energia Atòmica i estan actualitzades en dates de 20 de setembre. Clar, el que pretenem és explicar les coses visualment i us en donaré un exemple. Per exemple, en el món s'han produït 2.423 explosions nuclears experimentals, dos d'elles contra la població civil de Hiroshima i Nagasaki, però s'han fet arreu. Doncs en un mapa explicar quins estats se n'estan compromesos i fins i tot es revela que l'estat espanyol va participar en una explosió nuclear que va tenir lloc a l'Índac de l'exèrcit sud-africà, un assaig atmosfèric l'any 1979 amb participació també dels militars sionistes. A la mateixa direcció, per exemple, que és la força visual que tenen aquests treballs, això és la bomba d'Hiroshima, la potència de la bomba d'Hiroshima. Aquesta és la potència de la bomba de Nagasaki, de TNT, d'explosiu. En canvi, aquesta és la de Palomares. La de Palomares, 4 vegades, 115 vegades, i n'hi havia 4, per tant, veus exactament la dimensió que tenen molta de les dades quan gràficament es poden explicar. Després hi ha coses, és un llibre bastant d'història, perquè parla dels somnis nuclears, dels avions nuclears, els projectes de fer avions nuclears, de fer vaixells nuclears de superfície, de fer satèl·lits nuclears, o fins i tot del cotxe nuclear que hi ha de l'any 1958, que es deia Nucleoan, que va fer Henry Ford i que està en el museu, el prototipus que es va fer. És a dir, que als finals dels anys 50 hi havia la quimera de pensar que a hores d'ara aniríem amb cotxes nuclears. Bé, tot això és d'una complexitat que obligava a presentar-ho d'una manera gràfica, perquè
fos del tot entenedora. I la veritat és que podem dir que no existeix un llibre similar a cap país del món i que és un orgull que pugui aparèixer en la nostra llengua d'una manera normalitzada, parlant de temes del nostre temps, com són la important caminar cap a un món no nuclear. Com va sortir la idea del projecte? Perquè això no és pas nou, vull dir... Mira, el projecte va sortir perquè l'editorial Pollen va dir ostres, hem de treure un llibre sobre Fukushima, i aleshores dèiem, sí, clar, però ja n'hi ha molts llibres sobre energia nuclear, tant històrics com presents, però hem de fer que això entri pels ulls. També en el terreny fotogràfic hi ha dos llibres molt importants en català. Les memòries del reporter de Txernòbil, que és un llibre impressionant en català, en fotografia, i també hi ha el catàleg de l'exposició de Txernòbil que va fer el Centre de Cultura Contemporània. Per tant, tampoc era qüestió de fer fotografia. Hi havia una mica de fascinació a la casa amb la infografia i les seves potencialitats i vam decidir caminar en aquesta direcció, fer-ho en forma de fitxes visuals en la qual cada doble pàgina sigui un tema monogràfic i que de manera sintètica dona la informació. Sintètica vol dir molt detallada, perquè la infografia no és una simplificació de la informació, sinó que és una precisió numèrica de la informació que exigeix una vigilància en quant a qualitat molt gran. S'ha de dir que també, arran de l'accident de Fukushima, els diaris convencionals també han utilitzat molt la infografia per explicar processos que seria complicat llegir-los. I d'aquesta manera també tot això ens ha ajudat. Ens hem aprofitat d'aquesta experiència, hem incorporat també diferents il·lustracions que hem anat trobant sobre la marxa, especialment de la premsa nord-americana, per aconseguir un llibre que jo crec que no passarà de moda per dues qüestions. Primer, perquè és un llibre que està pensat en una dimensió de llarg termini, i segona, perquè els mitjans electrònics ens permetran actualitzar-lo a la pàgina web i oferir-ho gratuïtament a la gent després d'aquesta primera tirada. Per això era tan important que aquestes despeses de producció fossin compartides pels lectors. Exacte, és el que t'anava a preguntar. Com és que veu pensar a posar el projecte dins del web de Verkami per recaptar diners? Si nosaltres venéssim tots els exemplars de la primera tirada, no cobriríem les despeses de la seva producció. Això era una cosa inquietant per una empresa que viu de l'edició i per tant vam dir, home, doncs estem legitimats en demanar als lectors que ens anticipin aquests diners per garantir que d'aquesta manera això és factible. Això vol dir que al no haver intermediaris, el preu final que paga el lector és el mateix, si fa de mecenes i de suport, però tota la integritat dels diners va parar al projecte d'Avui Actius o Demà Radioactius. Un segon cosa que fins ara no hem revelat, una mica per exclusiva per Ecodiari, és que nosaltres el que volem crear és la cultura del suport, del mecenatge, per dos projectes imminents. Un d'ells és la compra d'un analitzador multicanal per part de la xarxa de vigilància radioactiva, que val de l'ordre de 8.000 euros, però ens permetria poder identificar la procedència de qualsevol isòtop radioactiu que detectéssim. D'aquesta manera tindríem una informació molt important en aquest moment que s'han produït fuites radioactives tant a Vandellòs com a Ascó, i d'aquesta manera podríem identificar clarament la procedència dels isòtops captats en qualsevol lloc de Catalunya. Això ens permetria fer com els francesos, que els ha permès denunciar la pervivència de la contaminació de Txernòbil sobre territori de l'estat francès. I l'altre projecte? L'altre projecte és, en la mateixa direcció, intentar una edició castellana d'aquest llibre. Hem fet gestions prèvies que no han tingut èxit, perquè potser a vegades existeix una idea provinciana a Espanya. Quan una cosa els hi arriba en català pensen que és de segona qualitat o segona categoria, i potser aquest podria ser el motiu pel qual no s'hagi aconseguit. De tota manera, estem convençuts que quan caigui a les mans de qualsevol persona aprendria català per poder comprendre fins a l'últim sentit del que estem dient. Estem convençuts que serà un instrument pedagògic en mans dels professors, en mans dels activistes, en mans de les persones que vulguin argumentar, sobretot perquè hi ha molt poca filosofia. En el llibre hi ha dades concretes, crues, realitats del que comporta continuar pel món nuclear. Qui ha participat en l'elaboració del volum? Bé, nosaltres vam fer una crida inicial i hem tingut bastantes decepcions, sobretot perquè el ritme de producció ha sigut molt ràpid.
Però hem comptat amb opinions com de Marcel Coder, de Jaume Morrón, del Carlos Bravo de Greenpeace, d'en Pedro Costa Morata, del Sabino Ormazábal, de gent de diferents trajectòries antinuclears, tots ells, i sobretot també del sector mèdic, tant l'Eduard Rodríguez Ferrer com l'Helena Fuster, com el Pep Martí del Centre d'Anàlisis i Programes Sanitaris, la presidenta del Centre d'Anàlisis i Programes Sanitaris. Hem anat fent consultes i també hem trobat, curiosament, suports en el món nuclear. Alguns responsables que volen no sortir els seus noms d'instal·lacions radioactives d'hospitals de Barcelona ens han ajudat bastant a la precisió, perquè ens obsessionava sobretot explicar de manera planera. Pensa, per exemple, que qualsevol persona pot calcular l'impacte radiològic que tindrà qualsevol prova mèdica. I per aquest motiu hem inclòs un carnet de radiacions que ens va fer Pere Carbonell per poder, en aquest sentit, deixar registre cada vegada que ens sometem a les radiacions, deixar registre clar de la realitat a la qual ens hem sotmès. I la tirada inicial de quants exemplars seria? Bé, nosaltres ja farem una tirada inicial de 2.000 exemplars. No farem la tirada a la xifra exacta fins que no acabem el Verkami. Això és el dia de la Mercè, per tant resarem a la Mare de la Mercè per poder arribar als 7.500 euros. Ara hem cobert una tercera part. Ens falten pocs dies, estem una mica preocupats, però també és normal perquè tenim poca experiència al respecte i en canvi els propis de Verkami, que és un equip que s'ha involucrat molt amb l'avui actius o demà radioactius, donant-nos molts consells, penseu que tots ells són ecologistes, doncs d'una manera o altra ens ajuden molt en aquesta direcció a tirar endavant. Després hem tingut també important suports de tot el territori nacional. Hem tingut gent que dona suport des de la Catalunya Nord, des d'Andorra, especialment del sud del País Valencià. L'altre dia Ecologistes en Acció del País Valencià va comprar 50 exemplars, i també de les Illes Balears, entre ells gent bastant coneguda. La sort és que al Verkami els diners que tu poses no te'ls retiraran del teu compte si no arribem a assolir l'objectiu marcat, que en aquest cas és de 7.500 euros. Llavors vols dir que el llibre no es faria fins que no s'assolís aquest objectiu? No, el llibre començarà a imprimir el dia següent del tancament, quan sabem més o menys, perquè una de les experiències més importants és el concepte de l'edició a comanda. És a dir, primer identificar els lectors abans d'imprimir i en segon termini, que jo crec que és molt important, que la gent que li interessa els llibres pugui tenir coneixement de l'existència. Si nosaltres haguéssim fet aquest llibre, hagués estat a les llibreries durant 15-20 dies, segurament hagués sigut un èxit, això és la nostra, diguem-ne, vanitat, però molta gent que potencialment està interessada no se n'hagués assabentat. Gràcies a Verkami podem, diguem-ne, fer aquesta promoció prèvia d'identificar els nostres lectors. Això no quedarà aquí, perquè Verkami ha vist la importància d'aquesta iniciativa i altres similars que s'han produït en el temps i estem pensant en la possibilitat de poder tenir un lloc especial, un lloc electrònic especial d'una llibreria que encara no existeix, que seria l'ideal de Jorge Luis Borges o d'altres escriptors, poder tenir la capacitat d'entrar i tenir accés a llibres que encara no existeixen o perquè s'estan acabant de redactar, en cas d'escriptors importants, o perquè necessiten el suport per poder-se imprimir o per poder-los maquetar electrònicament, perquè aquest llibre també estarà disponible en PDF.